Li he donat 1000 voltes, i sí, puc entendre els motius, però em costa acceptar-los. Suposo que aquesta és la raó que m'impedeix tancar les ferides d'aquells dies. Potser per això intento escriure't una cançó, per cicatritzar-les, però he entès que no en cal, perquè m'ha donat que totes les cançons parlen de tots ells, i de tu. Tots hem perdut trossos de nosaltres, tots estem fets de vivències i absències que ens han fet créixer, d'empremtes que duiem impreses a la pell. I saps què? Tu sempre estaràs en mi, però ara em cal seguir el meu camí, com la resta, ser feliç com em vas demanar, i entendre que he d'aprendre a viure la vida sense tu.